Fins a 450 nens i nenes han assistit a Cardedeu per participar aquest dissabte en el Campionat de Judo de Catalunya en categories Benjamina i Alevina. És el primer de la temporada i ha comptat amb participants d'entre 8 i 11 anys que han protagonitzat aquest torneig d'inici a la competició d'un esport que cada vegada té més ressò a Catalunya. El judo és una forma de vida, és a dir, el que aprenem és la formació de la persona, la formació de l'esportista i, per últim, la formació del competidor. Sobretot, és un respecte mutu que tenim, sempre, davant dels altres, i és un esport complet amb el qual treballem la psicomotricitat, la coordinació, i a partir d'aquí comencem a fer totes les tècniques. La jornada ha durat tot el dia i ha començat a les 9 del matí amb les benjamines, moltes de les quals es trobaven amb la seva primera competició. Un esport divertit i que m'ho passo bé. Una trentena de clubs d'arreu de Catalunya ha assistit al pavelló de la Vila, entre aquests el Club Cardedeuer, que fa 5 anys que funciona i compta amb uns 60 alumnes. És la primera vegada que els més petits del club participen en un campionat com aquest. A nivell de Catalunya, les categories infantil i cadet tenen un bon nivell estatal i ara benjamins i alevins comencen a seguir la mateixa tendència.